Hola a tots, bon dia, bon diumenge de pluja, almenys aquí a Sant Boi no para de ploure. Avui, tal com us vaig comentar l'últim dia, us presentaré el meu segon poemari, un cafè en retaguardia, i us comentaré, aquest està escrit en castellà, jo ja us vaig dir més d'una vegada que he escrit tant en català com en castellà, segons neix la cosa s'hi va, i aquest poemari en concret, la seva portada i contraportada és una pintura de la Judit Angolells, una amiga meva pintora que m'agrada moltíssim i que em va deixar la seva pintura per poder fer la portada d'aquest llibre, i us ho volia comentar perquè és una pintora fantàstica que a mi m'agrada molt i que té unes pintures impressionants. I des d'aquí un petó, Judit, que estimo molt. I us presento aquest poemari. En aquest poemari, tal com dic a la contraportada, és un poema, i us llegeixo, diu: en este poemario hay mucho de mí, de mi infancia, mi vida, mis anhelos, mis ilusiones y también mis frustraciones. La vida es como mi poema epitafio, y mientras la vida vive, hay que disfrutarla. Yo lo hago y espero que tú también lo hagas. I aquí recullo moltes experiències del meu entorn, de la meva vida, de la vida de molta gent que coneixo. Jo tinc un concepte de la vida que la vida és dura, té els seus moments meravellosos i feliços que hem de gaudir sempre, però en definitiva la vida et posa a prova contínuament. I aquí en aquest poemari, igual que en el nou llibre que ja us presentaré quan tingui físicament algun exemplar, Soc de vidre, que acaba de sortir, l'acaba de publicar, que és el meu llibre número 13. En aquest poemari no vegis com està caient ara, no sé si l'escolteu, però em té la marinera. En aquest nou llibre ja us presentaré, faig un recull de relats curts i de poemes en català. Menys un. Hi ha un poema en castellà que aquest, encara que fos diferent, el vaig voler posar, i també és un recull de relats i de poesies que parlen de les lluites de les persones, del que costa sortir de vegades de problemes, de lo dura que és la vida en molts moments, però de com la gent aconsegueix seguir endavant i aconsegueix viure la vida molt millor del que moltes vegades es pensaven que podia fer-se i es fa. Total, que en aquest poemari meu, que us llegiré ara un parell de poemes, hi han recollits 75 poemes en castellà, jo us vaig dir, i ara us llegiré un parell del llibre. I un es diu No és no, i ja podeu imaginar per on va el no és no. I diu així: un golpe, un grito desgarrador, un no lo hagas. Despiertas entre medios, salta tu alma. Un forcejeo, otro golpe atestado. No quieres salir de tu seguro. No quieres salir. Una carrera, un arrastrar de silla, un improperio, una amenaza cualquiera. Tu alma quiebra por donde ya no queda. Tu mente estalla, caes en las tinieblas. Un susurro. Calla, espera. No salgas a la vida, no quieras. Otro grito, ya no puedes, no hay espera. Sales a la luz y la vida te golpea. Un pozo sin fondo, un abismo, un látigo sin tregua. M'he emocionat jo sola, però és que la vida per moltes persones és així, no? I ara us llegiré un que es diu Tan lejos que. Aquest és una mica llarg, i diu d'aquesta manera: me divido, me multiplico y crezco sin fin. Me miro en el espejo, no veo con claridad qué soy. He de llegar tan lejos que tanta división hace que me difumine, me esfume, me diluye en ocasiones. Pero por muchas ocasiones que parezca que no soy yo, que mis yo se evadan y no llegan, intento hacer entender que soy eterna, que llegaré. Intento hacer entender que aunque parezca que no esté, lo hago, estoy, me comparto y siento. Aunque duden a mi alrededor de que yo esté ahí,
que quiera, que ame, que comparte y luche, me entrego en todo lo que intento hacer ver. Nada podrá detenerme si yo no paro de pensar hasta dónde quiero llegar. Soy como ese beso que quiero dar y parece que no podré, pero que al final se funde en sus labios y yo consigo que tú y yo todos podamos entender que es mejor, que una vida es ese instante fugaz que se pierde en el tiempo, en un espejo, que aunque se difumine un segundo, sí, soy jo. Bé, espero que us hagi agradat aquests dos poemes que us he llegit i que ens retrobem en un altre moment. L'altre dia em van dir que com que ho faig curt, agrada, o sigui que no em vull estendre massa. I us presentaré, si tinc ja, si m'arriben, que ho dubto, però bueno, si m'arriba el nou llibre que acabo de publicar, us presentaré el nou llibre, i si no us presentaré algun altre que tinc de relats. De tots, cuideu-vos i no sortiu de casa fins que no es pugui. Vagi bé.